La idea era fer una excursió curta, el Balandrau no té molta dificultat, que hagués acabat a l'hora de dinar sense problema. Aquest era el pla. Vam decidir fer la canal central del Gra de Fàjol, senzilla i en principi l'activitat havia de ser un matí. Era fer aquella baixada i deixar les coses a l'escola i marxar cap a casa, ja era el tancament. Estem contents tots de començar una excursió amb un dia perfecte, no? Vam començar a notar una baixada molt brusca de la temperatura. Va sonar la sirena de l'estació de Vallter. No ho havia sentit mai i em va fer com una mica de calfred. De repente vam entrar una entrada d'aire molt bèstia i ens va tombar al terra i ja no va parar. Una tormenta de vent que arrossegava neu, arrossegava gel, arrossegava pedres. És com si cada segon et tiressin una pala de neu que t'arriba a 100 km/h. Vaig veure que si no feia alguna cosa allà m'hi quedava, allà em moriria. Els equips de rescat han hagut de suspendre la recerca. Els 8 muntanyencs perduts fa 48 hores a la zona del Balandrau. La causa va ser un brusc temporal de vent, anomenat Torm. Lluita, aguanta, fes el que sigui, surt d'aquí.